Finalment, després de mesos de polèmica, han començat les obres de la plaça d'Espanya d'Inca. Encara que l'Associació de Comerciants dona el vistiplau al projecte, l'oposició critica la inconveniència de tornar a fer obra al centre de la ciutat. Recordem que aquest projecte, que ara s'executa, és menys ambiciós que l'original. El centre d'Inca torna a estar en obres. Aquesta vegada és per la reforma de la plaça d'Espanya, un projecte que l'equip de govern té previst que estigui enllestit abans de les tres fires. Tot i això, molts comerciants de la zona han decidit no obrir i alguns veïnats comencen a acabar la paciència amb les obres. Primer, a Inca de sempre, primer fan s'obra i llavors la pensen. Perquè en aquesta plaça han posat una sèrie de pastaretes que són noses. Jo trobo que estigui bé. No, per jo no li feia fer molt de falta. Per jo. També si no se fan obres no s'arregla res. I les coses s'han de reformar i s'han de posar modernes. Des del consistori consideren necessàries i imprescindibles aquestes reformes, sobretot perquè si no s'executés la reforma enguany es podria perdre una subvenció de 300.000 euros de la Conselleria de Comerç i Indústria. I que jo crec que sense cap dubte s'ha demostrat que tant comerciants com a veïnats, com a ajuntament, com l'equip de govern del Partit Popular, doncs ha sabut arribar a un consens, fer aquestes millores més acursades i molt més ràpides perquè tots eren conscients de que realment eren necessaris. La reforma està pressupostada en 600.000 euros i el termini d'execució és de 2 mesos.